tindrà lloc la gran final del torneig històrics femení entre el Terrassa Futbol Club amb el número final del partit al Municipal de la Verneda, final del torneig històrics femení. Doncs, com dèiem, el Futbol Club Martinenc BEA, aquest títol de campions dels històrics que pots anar a celebrar amb les teves companyes. BEA ja pots aixecar la copa. El Futbol Club Martinenc, campió de l'històrics femení. Enhorabona! Doncs el Martinenc, que torna al salt històric, en aquest cas en categoria femenina, el creuer directe del 1991, categoria masculina, i amb aquest polifinal diem adeu a aquest torneig històric femení i ens veiem properament al Tinent a celebrar un nou històric masculí i el femení. Gràcies a tothom i fins la propera! Amb Sala del Barrio d'Elba, que està acostumada a marcar gols al futbol català, a l'Històrics, i que avui s'ha endut aquest títol de màxima golejadora, 4 gols en aquest Històrics, avui 2 gols a la final, suposo que contenta en lo individual y en lo colectivo. Sí, claro, al final los goles, como dije ayer, es el trabajo que me toca y si con ello ayudo al equipo pues a conseguir el trofeo que tanto querían porque nunca lo había conseguido el Martinenc, pues mucho mejor. Ha estat un partit molt igualat contra un rival de la vostra lliga, de preferent, i que s'ha decidit amb els vostres detalls i amb un molt bon treball defensiu de l'equip, no? Sí, creo que ya se han empezado bastante mejor, de hecho han tenido 3 ocasiones muy claras, han dado 2 palos y un gol que les han anulado, nos hemos puesto por delante con la falta, nos lo han vuelto a igualar y la segunda parte lo mismo, justo hemos salido, creo que a los 5 o 10 minutos hemos marcado y después hemos sabido sufrir, que en el fútbol es bastante importante. És el teu tercer Històrics, el teu segon màxim golejadora, tens 2 MVPs, ets la màxima golejadora històrica del torneig, suposo que tens una vitrina a casa dedicada al torneig, no? Bueno, digamos que sí, los peques en casa me lo recuerdan cada vez que vengo aquí, dice a ver si esta vez te traes alguna bota de estas y bueno, pues la verdad que les hace ilusión, a mí también por supuesto y muy contenta del trabajo hecho y que el equipo haya ganado el trofeo. I l'última, el títol és un preàmbul de la Lliga que arrenqueu la setmana que ve, suposo que quina millor manera de començar una Lliga, no?
Sí, al final el torneo te da rodaje y también nos da confianza porque los dos partidos que hemos jugado, tanto el del Sant Cugat como el de hoy del Tarrasa, han sido partidos bastante igualados y que con rivales de nuestra liga. Creo que es un buen punto de partida para el próximo fin de semana contra el Girona arrancar de la mejor manera. Doncs enhorabona, gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres. Som amb Paula de Rull, capitana del Martinenc i escollida avui MVP d'aquests històrics que s'han dut al Martinenc. Per tant, feina completa en lo individual i en l'aspecte col·lectiu també. Bueno, el individual al final toca elegir a alguien. He sido yo, no sé muy bien por qué, pero al final el trabajo es perfecto de todo el equipo. Hemos sabido sufrir muchísimo el partido. Hemos intentado empezar intentando salir jugando, pero no ha sido posible, así que nos hemos olvidado un poco más del balón. Nos han dominado claramente y en buena parte del partido han sido ellas mejores. Por eso digo que al final el mérito es saber sufrir sin balón, que para mí es peor, es bastante más agónico. Pero bueno, pues cabeza fría y aprovechar las que hemos tenido. Las dos aisladas, dos dentro, esto de Elba que... Bueno, es una maravilla, la verdad, que bola que tiene, bola que te mete. La de años que la hemos sufrido en contra, así que por fin nos hemos beneficiado. No le hemos metido presión para nada, pero llevábamos días. Delva, te toca esta vez con nosotras y al final la tía ha cumplido. Que de hecho pensaba que esto se le iba a llevar ella, pero bueno, pequeña sorpresa también. Y ya está, la verdad es que muy contenta porque, como dices, es mi primer año en el Martí. Son muchos años, muchas compañeras han pasado por aquí. Unos cuantos entrenadores, pero ahora con Guillem, que llevamos unos cuantos años, estamos muy a gusto y con muchas ganas esta temporada, justo 8 o 9 personas nuevas este año y a ver qué tal nos integramos todas y ya está, con muchas ganas. Ja està, nada más. De fet, anava a preguntar de la temporada, però ja m'ho has respost. El premi d'MVP el decidim l'equip de premsa, per tant, els culpables som nosaltres. ¿Qué has visto tú? Ah, sí? De especial que no hayan hecho el resto de mis compañeros. Però s'ha d'escollir alguna i al final el treball defensiu ha estat clau, en aquesta final. Muy bien. Sí, bueno, ya te lo he dicho, es que al final a la que no tienes balón no te queda otra que apretar el culo y a sufrir y ya está. Y bueno, es lo que hay. No todo el fútbol tiene que ser bonito. A veces nos toca hacer el trabajo feo y eso, aprovechar las cuatro ocasiones contadas y ya está. Y sacar petróleo de eso que tenemos a la maestra, Delva. Daniel, enhorabona, gràcies i molta sort aquest curs. Muy bien, gracias, que vaya bien. Vale. No teníem previst això, Guillem? Amb el tècnic del Martinenc, passat per aigua, Guillem Garcia, campió de l'Històrics, suposo que molt content amb el treball de l'equip i amb aquest títol, òbviament. Sí, molt content perquè pel que significa per mi, que soc del club, doncs és molt important ser les primeres en aconseguir-ho i molt content per l'esforç, perquè hem sabut patir tota la zona de part, evitant que el rival ens xutés en cap moment a la zona de part, tot més llunyà. La primera sí que hem patit, inclús algun gol anul·lat i tal, però la segona crec que, tot i que elles han estat molt més al nostre camp, hem sabut patir, hem sabut aguantar i defensivament hem fet un treball excel·lent. Una mica en la línia del que dèiem l'altre dia contra el Sant Cugat, ha estat una bona prova pel que serà la Lliga, preferent, un rival de preferent, el Terrassa, però l'equip això ha sabut contemporitzar i matar el partit en dues accions i després també defensar-se molt bé, perquè, com dèiem, a la segona part heu contingut el rival quan hauria pogut ser més perillós les rivals del Terrassa. Sí, això, que defensivament hem fet un treball excel·lent, les del mig del camp, tot i no tindre la possessió i estar nervioses i perdre diverses pilotes. Crec que també els canvis de segona part ens han ajudat a refrescar una miqueta al mig del camp, en totes les línies una miqueta, i s'ha notat només a la primera acció que hem tingut, hem ficat gol, tot i que després hem tingut alguna més, que hi ha algun fora de joc que una mica justet, però que ens hagués possiblement haver sentenciat, i hem tingut la sentència amb Helena, que la portera molt bé ha parat. Deia Paula que és un premi també pels que, com deies tu també, una mica els que porteu molts anys al club, sou un grup bastant estable els últims anys, tu ja fa la 5a temporada que estàs com a entrenador, també fa il·lusió, no?, a un grup que has vist créixer en tots els aspectes, en l'esportiu també, assolir fites com aquesta. Doncs sí, perquè vam aconseguir... Jo vaig arribar en un moment que estava complicat, el primer equip femení, estàvem a primera i bueno, jo quan agafo l'equip, el primer que li dic al club és que pujarem la següent temporada i els hi faig creure a elles. Ho aconseguim i almenys és el primer títol que, tot i que sigui el nostre, podem disfrutar el camp, ja que la consecució de Lliga va ser des de casa, no?, perquè estàvem tancades a la pandèmia.
I l'última, el Premi Adelva és matemàtic, és qui més gols ha marcat, però ens deia Paula que li expliquem com és que és ella de MVP, suposo que creus que és un premi més que merescut. Home, i tant, no sempre és la que marca els gols, al final ella ha defensat, ningú no l'han superat en cap moment i per mi l'altre dia va ser la millor i avui ha estat una de les més destacades també. Perfecte, doncs enhorabona, gràcies i molta sort aquest curs a Preferent. Moltes gràcies a vosaltres.